Senyores i senyors, grans, mitjans i petits, els putxinelis de gent han tornat a la gresca per sacsejar la imaginació, entretenir-vos i explicar una història molt, però que molt curiosa. Amb tots vosaltres... Han saltat els ploms! I ara, què fem? En un lloc proper i més real del que imagineu, vivien uns personatges molt semblants a nosaltres. Hi havia tantes coincidències entre ells i nosaltres que, per no confondre-les, les hem tingut que reduir de mida. Monsenyor Capital era l'amo i senyor d'aquest vast regne. Controlava l'economia, les regles salvatges del mercat, però especialment la majoria dels mitjans de comunicació. Ja sabeu, la televisió, la ràdio, la premsa... El seu repte més destacat havia estat haver convençut a tothom que fora d'aquell territori no hi havia ni la més remota possibilitat de vida. O ell i el seu sistema de vida, o el caos infernal, fosc i llafisgós com la gola d'un drac. Però vet aquí que un bon dia, en una modesta llibreria de les afores, la Clara, la llibretera d'aquest singular indret, estava fent inventari dels llibres, és a dir, els estava comptant. I aleshores... Mireu com està tot. Quin desastre. En la secció de còmics he trobat novel·les. A la història, ciència-ficció. I a la d'assaig, llibres de cuina. Quin desastre. Neruda amb Batman. Aristòtil amb el gat amb botes. I Espriu amb Michael Jackson. Però el pitjor de tot és que ja fa 15 dies que m'han tallat la llum sense cap raó. I quan es fa fosc he de plegar. La gent ja no entra. Però definitivament no deixaré la llibreria, per molt que insisteixi aquest coi de Monsenyor Capital. Ja pot fer-me la guitza o oferta, ja. La llibreria seguirà. Què tal, maca? Com estem avui? Veig que les taranyines s'hi troben a gust aquí, decorant els prestatges. I què, bufona? Vols venir a sopar amb mi aquesta nit? Parlarem de negocis. Estic disposat a fer-te una bona oferta per tot aquest futur magatzem de paper reciclat. I muntarem una esplèndida casa de jocs. Què? Què em dius, Clareta? Un grapat de calarons i som-hi, a fer unes vacances guais. Ja li he dit 1000 vegades que no. La llibreria no està en venda. No entenc la seva obsessió. Vostè és molt ric. Controla cadenes de televisió, ràdios, diaris, bancs, el bisbat. Té un grapat de mansions i la companyia elèctrica. I malgrat tot, s'obsessiona per tenir aquest petit local. Sincerament, no ho entenc. No entenc aquest caprici seu. No em puc treure del cap això que m'has dit, eh? Ni yo tampoco me crees, tía. No era oferta, llamé, era fuera del área. Sí, a les seves Mai per la sagristia. Aquesta agitació social, en els temps que corren, no la deurien permetre. La gent... Desconecteu sense aparells de televisió unes hores. Apreneu a llegir la premsa en línia descobrint els grans interessos que la promouen. Presenteu als bancs per què tenen cada dia més diners i vosaltres cada dia menys. El que està fent aquesta truja és manipular una cosa pitjor que els diners. Està manipulant la consciència, la lluïa de la gent. Allí ella capó de bicicleta, es una elefantido que un panseu de una guardadera i una altra Són llibres! Porta companyia, que avui se'ns ha girat molta feina del club dels caçadors de llibres. No os preocupiamos, en un segon tindrà en Pol i Cia ayudarlo a fer caure aquest fotut llibre a mala, com si fos una caseta de tir d'experiència. És increïble. Fa 25 segles hi havia gent a Grècia que tenia les mateixes inquietuds que nosaltres. Estic llegint el món clàssic i estic fascinat. Doncs no vegis, Pol, la càrrega de profunditat i d'ètica humanística que he descobert en diari d'una apòstata. Impressionant! Quan parla d'identitat, de quina identitat parla, Monsenyor Capital? La que lliga la gent als seus interessos privats i els encadena supersticions, formes de vida o creences
que a vostè li convé? A la identitat que els manté com a simples fitxes en la més absoluta ignorància sobre el paper que estan jugant en aquest gran casino que té vostè muntat arreu? A la identitat interessada i perversa que els manté aïllats del seu món? Una atenció de les moltes possibilitats que pot passar quan en qualsevol lloc, un dia aparentment normal, saltin els ploms. Preneu nota. Com es pot consentir que tingui el Kamakuta o llibres de Marx, Bakunin o un paio reflectit que tingui sense Marx? Tots són a la vitrina on poden veure els nens i nenes meus, una cosa electrònica. O sea, a la llibreria recreativa,